Hola, Ramonets i Ramonetes. Avui anem a veure que portem així les disfresses, les samarretes, els animadors de Ramonets. Així que anem a obrir la maleta a veure què n'hi ha per a l'espectacle d'avui, per a ser machos és un full. A veure, així tenim les disfresses. Bueno, el següent. La disfressa de la iaia, la perruca, tot això. Molt important, la tovallola, per al suor després de cada cançó. Una altra perruca. La disfressa de sevillana, com vos agrada, per anar a la fira. Què més tenim? Així tenim el disfraz de zombi, el d'esquelet, sabatilles, hi ha un parell per si de cas. Els cassetins, el de Spiderman, el meu favorit és el de Spiderman, mira, Spiderman, el nostre heroi favorit. I després així tenim, també, samarretes, moltes, de molts colors, més samarretes, el pantaló, el tutú de pan rocker. I això és el que portem en la meva maleta, però portem moltes més coses que estan per ahí desperdigades que ara s'afanyen per a muntar i a disfrutar de l'espectacle.